Hola, soc l'Anna, soc tècnica a Sant Martí de Tous i us explicarem com prevenim i com reduïm els residus. A Sant Martí de Tous no ens emboliquem! Ja fa forces anys, vam ser un dels municipis pioners amb la implantació del sistema porta a porta de recollida de brossa. Es fa un salt exponencial passant a taxes de fraccionats, és a dir, taxes de reciclatge del volum entre el 80 i 85%. I enguany hem fet un pas més del que seria l'evolució del porta a porta, i que és la introducció de la taxa variable. Aquesta taxa variable, per resumir-ho de manera molt sintètica, el que pretén és que es generi el mínim de resta possible, és a dir, la fracció resta és la més penalitzada, perquè si generem resta vol dir que no estem reciclant bé. Per concepte, resta és tot allò que ens pot reciclar, que inevitablement se'n genera, però si es fa més se'n genera molt poca. Per tant, aquesta introducció, aquest pas més que ens fa avançar cap a aquest sistema més ecològicament sostenible és promoure amb aquesta taxa el fet d'intentar generar menys envasos. I conscienciar mica en mica també, anar-ho empapant en aquestes noves generacions, i també és per això que es fan moltes apostes per fer polítiques mediambientals explicades i enfocades cap a el que és l'explicació de les mateixes en l'àmbit de l'escola. Fa molts anys que tenim el projecte d'intentar reduir i demanem a les famílies que a l'hora de portar l'esmorzar no el portin embolicat ni en paper d'alumini ni en film. Llavors, com que fa tants anys, la veritat és que podem dir que ara és una cosa que està com molt instaurada i les famílies fan servir els boca and rolls o les carmanyoles. La veritat és que fins i tot costaria de trobar paper d'alumini a l'escola. Què feu servir amb això? Jo aquí poso l'entrepà i poso després una mica de paper perquè l'oli no s'escampi molt. Molt bé, i t'estalvies què? M'estalvio el paper de plata. Molt No bé. me'l gasto. Clar, tu no t'emboliques amb paper de plata, Jo m'ho fico a les butxaques. O sigui, porto la carmanyola, m'ho fico a les butxaques i d'allà vaig al bany. Com us dieu? Eric i Alma. I Anna. Molt bé. Què feu servir per esmorzar a l'escola? Carmanyoles. Les carmanyoles, eh? Carmanyoles. Molt bé. I també, tant a l'hora d'esmorzar com el reste del dia, vam incorporar l'ampolla d'aigua per no tenir gots d'un sol ús, i sobretot també per aprofitar l'aigua quan polsem l'aixeta, no? Que no se'n malgasti, omplim la cantimplora i aquella aigua la fan servir fins que se'ls acaba. Això també ens funciona molt bé. Exacte. Aquí estem al Teatre Nu, a la casa del Teatre Nu de Sant Martí de Tous, i ens espera la Maria amb els braços oberts. Bueno, doncs jo sóc la Maria del Teatre Nu i us intentarem explicar una mica quina és la nostra implicació o la nostra manera de treballar diàriament amb aquesta mirada respectuosa cap al medi ambient i els elements de proximitat, per dir-ho d'alguna manera. D'entrada partim de la base que la casa del Teatre Nu era un edifici que estava en desús molts anys, que estava en semirruna, i vam intentar respectar al màxim tot el material que hi havia dintre. Tot el que neix aquí al Teatre Nu, tots els artistes residents que venen a la casa del Teatre Nu, tots els esforços humans que aboquem nosaltres aquí, intentem que repercuteixin de forma molt intensa al nostre entorn més proper. I això és aquesta ecologia cultural que també és molt i molt important i molt necessària. I ara entrem a dintre i veurem més coses en aquest sentit, de la sostenibilitat. Hola, Dani! Hola, què tal? Aquí tenim a la Montse. Hola, Montse! Que avui hem fet un esmorzar amb una companyia resident i ja veieu que el que utilitzem tot és de ceràmica o de vidre, així no llancem res ni fem servir plàstics, fem servir coses a granel, això per exemple, infusions, tenim també per compostatge, cafè,
I tot també, el producte també tot és de proximitat. Amb els residents també els oferim unes cistelles ecològiques que les poden demanar cada setmana amb productors d'aquí. Doncs intentem això, tot producte màxim de proximitat. I ara passem aquí a la sala. Amb el Dani. Això ja us ha explicat la Maria, és un antic magatzem de gra i pinso rehabilitat, i aquí és on hi ha la sala de teatre per unes 50 persones. Tot el que veieu, o la gran majoria part d'elements, són reciclats, són tarines fetes per nosaltres. Aquestes butaques també ens les van regalar i la gent del poble també ens va donar totes les butaques que hi ha i cadires, són regals de aportacions de la comunitat. I aleshores el que sí, en el criteri de sostenibilitat, el que hem anat substituint, si enfoques aquí dalt veuràs que tots els llums que hi ha són tecnologia LED, que hem anat substituint les incandescents per LED. Aquí em diran que d'aquí normalment la Montse quan presenta els espectacles la Montse diu que aquest és un teatre, que és una casa, i una casa que és un teatre. Això no sol passar, això ho fem amb els espectacles quan venen a escoles. I ara pujarem dalt, perquè us ensenyem la resta de la casa. Això és la sala taller que, aquí en principi fem les reparacions dels titelles i vam pintar i... Hola, Mireia! Aquí tenim l'oficina d'hivern, és on treballem quan fa més fred, perquè és més petitonet i amb l'estufa de biomassa estem més bé i podem també estalviar energèticament. I res, nosaltres treballem molt electrònicament, és a dir, tot el tema de digitalització de continguts, i intentem imprimir el mínim possible, sobretot a nivell de gestió i administració. Sí que a nivell de difusió, de comunicació, valorem molt que s'imprimeixin algunes de les coses que fem, algunes de les comunicacions que fem, perquè creiem que l'accessibilitat universal a la cultura no es pot fer d'altra manera per arribar a gent que no té accés a xarxes socials o altres tipus de comunicació. Tant pel que fa a la programació d'espectacles a la sala com a la tria de residents que venen a crear i a desenvolupar els seus projectes artístics, tenim molt en compte també aquesta mirada, no? I molt concretament hi ha el cas del TIFA, que és un festival que enguany serà la tercera edició, que fem al poble de Borredà, que és Teatre i Família a la Natura, TIFA, i que precisament és aquesta unió, posar en valor tot això, com la cultura pot alimentar-se d'aquesta mirada de la natura i de l'ecologia i com pot ajudar també a cuidar una mica el nostre entorn. L'altra cosa que també fem, que tot el paper brut que generem, oi? Que a vegades t'equivoques amb una fotocòpia o el que sigui, que s'obren papers. Amb aquests papers, a totes les classes hi ha un calaixet en paper brut i els nens quan han de fer dibuix lliure, paperoflèxia, retallar i enganxar, que els agrada molt, doncs és un altre ús que li donem a aquest paper, no? En lloc de llançar-lo, doncs el fem servir de paper brut. Molt bé. I aquí estalvieu molt de paper. Sí. Abans d'agafar fulls en blanc, hem de gastar tots els fulls en brut. Perquè 7 paquets dels folis de l'abacus és un arbre. Fem servir tovallons, per exemple, al menjador, no? Que un cop a la setmana es renten i s'aprofita la rentadora i la secadora que tenim aquí a l'escola. Què feu? Hem vingut a buscar els nostres tovallons, així no malgastem tant de paper. Ah, molt bé, fantàstic. Aviam. Els nostres tovallons estan fets com d'una peça de roba, perquè, com us ha dit ella, que així no malgastem El paper. el paper. I cadascú té el seu nom, eh? Sí, cadascú té el seu nom i quan és de dinar doncs l'anem a buscar i després quan acabem de dinar el tornem a deixar al nostre lloc. I es renta cada setmaneta, no? Sí. Molt bé, perfecte. I després també l'ús de tovalloles en lloc d'un tovalló d'un sol ús. Tenim uns encarregats de cada comunitat, que són els encarregats de portar tot el que s'ha de rentar a dins de la rentadora, en aquest cas, no? I les monitores del menjador se n'encarreguen de posar-la en funcionament i un cop està disponible una altra vegada, el dilluns doncs, torna tot
tot el seu lloc. I d'aquesta manera doncs, estalviem i evitem doncs, els residus que generen a partir dels tovallons de paper, no? En aquest cas. Sí, a part de rentar, la resta ho fan els nens, oi? Ells exacte. són els responsables de, si volen tenir la tovallola neta, l'han de portar a rentar. Sí. Hola, bones, som el bar d'en Paco Chiri i avui us explicarem el que fem per reduir residus. Nosaltres els productes que utilitzem per alimentació són de pagesos i de carnisseries de proximitat per evitar els gastos de transport i que no gastin tanta gasolina per vindre fins aquí perquè estem allunyats una mica. També agafem diferents tipus de bessures, una és per la resta, alumini, plàstic i orgànica. També tenim pernil, que quan se'ns acaba, que és una pota i encara queden restes de carn, doncs les utilitzem per als gossos dels nostres clients, que els encanta. També una altra cosa que reutilitzem és el cafè, i un cop ja fet, doncs els hi donem als pagesos de per aquí, que utilitzem per compostatge o per abono. Una altra cosa també bastant que fem és totes les caixes dels quicos i de les olives, un cop acabades, doncs no tenen cap ús per nosaltres i hi ha diversa gent que les vol per donar-li diversos usos, com per exemple guardar eines o per guardar fins i tot compost, coses així. Tot el pa sec que ens queda, que et sobra, doncs també les utilitzem per alimentació de les gallines dels nostres clients. Com he dit abans, l'alumini el reutilitzem i el venem nosaltres per guanyar un petit profit de tots els envasos que no podem reutilitzar. I també una cosa que fem amb les cerveses, l'empresa proveïdora ens dona caixes on venen les cerveses i totes les ampolles buides les tornem a posar on venien i els hi tornem a l'empresa perquè les puguin reutilitzar. I així no cal trencar vidre ni fer tantes coses. Una altra cosa que fem és que intentem que la gent no s'emporti el cafè, ja que és un gas que nosaltres també posem de més, que és un altre got que no es neteja ni res i es tirarà en una bessura i que segurament no estarà ni reciclat. Llavors intentem que la gent s'ho pregui tot aquí. Soc el Ton de la UE Tous i des del club el que s'intenta és fomentar el que ja es fomenta a nivell de poble, que és minimitzar els residus, per això que els nanos portin entrepans pel berenar, per l'esmorzar i també el mateix amb l'aigua, que es portin una cantimplora o ja en proveeix el club pel que són els partits, els entrenaments. El club no deixa de ser un altre element del poble i a nivell educatiu doncs, el mateix, és un altre dels punts on s'inculquen uns valors tant del club com del poble, que en aquest cas estan en consonància i per tant aquí des del més petit fins al més gran s'intenta que es segueixi la mateixa línia de respecte al medi ambient. Sí que és cert que s'està fent una bona feina de conscienciació, però també ha de passar per una legislació que promogui aquesta reducció dels envasos. Per tant, treballem des de baix cap a dalt, esperant que també es preguin polítiques encertades de dalt cap a baix i que finalment el que facin és sota aquest eslògan que parlem en aquest documental des que jo no m'embolico, nosaltres no ens emboliquem i cada cop les coses estiguin presentades d'una manera molt més sostenible que seria el seu, seria el adient. A UE Tous no ens emboliquem. A Sant Martí de Tous no ens emboliquem. Al Teatre Nu no ens emboliquem. A Xiri no ens emboliquem. A Sant Martí de Tous